Primer, dir que les malalties autoimmunes són malalties del sistema immunitari. El sistema immunitari és el sistema de les defenses. Tots nosaltres tenim defenses al nostre interior. Són els glòbuls blancs, unes proteïnes que es diuen anticossos, diverses cèl·lules de l'organisme, són les nostres defenses. Quan tenim, per exemple, una infecció, un refredat, un virus, o quan doncs, inclús el nostre propi organisme genera cèl·lules tumorals, cèl·lules dolentes, les nostres pròpies defenses ens defensen d'això i ens maten els virus. Nosaltres quan tenim un refredat doncs ens prenem paracetamol o una aspirina, però això és per trobar-nos millor. Qui mata el virus del refredat són les nostres defenses. Doncs això, les defenses són el sistema immunitari. I hi ha tota una sèrie de malalties que es produeixen perquè el sistema immunitari, el sistema de les defenses, no funciona bé. I fonamentalment aquestes malalties són de tres tipus o de tres grans blocs, són les immunodeficiències, quan el sistema immunitari, quan el sistema de les defenses està baix o fins i tot de vegades anul·lat. Hi ha algunes malalties que ja són de naixement, són genèticament, aquell nadó neix sense algun tipus de defenses. I altres, aquestes defenses desapareixen al llarg de la vida, són immunodeficiències adquirides, i això ja els hi sonarà amb una malaltia molt famosa, que és la SIDA, la síndrome d'immunodeficiència adquirida. Això és una infecció per un virus que fa que les defenses baixin. Altres malalties passa una miqueta al revés, que les defenses estan exaltades. Són les hipersensibilitats i les al·lèrgies. Les al·lèrgies és que la pol·len, el pol·len, la pols, doncs ens arriben a nosaltres i en situacions normals les nostres defenses fan que aquell pol·len o aquella pols, per exemple, no passi res. De vegades les defenses estan excitades i fan que aquell pol·len o aquella pols doncs reacciona a l'organisme, una reacció d'al·lèrgia. Però tenim també aquestes altres malalties, que són les que parlarem avui, les malalties autoimmunes. I aquí el que passa és que les defenses ni estan baixes ni estan altes, estan boges. Estan boges. I per comptes de defensar-nos, ens ataquen. Es pensen doncs, que el propi organisme doncs, és un virus, per exemple, i ens ataquen el propi organisme. I aleshores es produeixen les malalties autoimmunes, quina cosa. És com si això, aquestes defenses, aquests glòbuls blancs que tenim tots, es fan aquesta mala cara, són tan agressius i ens ataquen a nosaltres mateixos. Això, els metges ho van pensar que podia existir a principis del segle passat. No és tan antic, això. A principis del segle XX, alguns metges van pensar que segurament algunes malalties devien ser perquè les defenses atacaven el propi organisme. I li van posar aquest nom. En aquells temps es posaven les coses, els noms en llatí, i li van dir horror autotoxicus. Quin nom, oi? Ens fa por. Doncs inclús van haver molts metges en aquells temps que van dir això és una bogeria, això ho diuen uns i no, segur que és impossible, com pot ser que el nostre propi organisme ens ataqui? Doncs i tant que sí, hi ha moltes malalties i d'això en parlarem avui. Farem com una mena de decàleg, 10 idees d'aquestes malalties. La primera és que són moltes, no és una, no són dues. En un llibre que vam escriure amb el professor Yehuda Schoenfeld d'Israel i el professor Eric Gershman d'Estats Units, vam juntar totes les malalties que hi havia. I vam trobar que hi havia 103 malalties, amb noms raríssims, moltes d'elles són malalties autoimmunes. I globalment les distingim en dos grans blocs. Unes en les quals s'afecten només un òrgan, una part del cos, s'afecten doncs, el ronyó, o s'afecta la pell, o s'afecten les articulacions, o s'afecta la glàndula tiroides, són les malalties específiques d'òrgans, més o menys la meitat, o unes 60. I després hi ha unes altres
en les quals es pot afectar, les defenses poden atacar a qualsevol part de l'organisme i moltes vegades ataquen a moltes parts de l'organisme. Aquestes les anomenem malalties autoimmunes sistèmiques. Sistèmiques, la paraula sistèmica en medicina vol dir que afecta a molts sistemes. Una característica és que la majoria d'aquestes malalties tenen noms molt raros. Si alguns de vostès doncs, pateixen alguna d'aquestes malalties autoimmunes, tenen familiars, tenen coneguts, sabran que tenen noms molt raros. Lupus eritematós sistèmic, síndrome antifosfolipídica, síndrome de Sjögren, tiroiditis de Hashimoto, malaltia de Graves. Aquí els metges ens vam lluir i vam posar noms molt raros a aquestes malalties. Cada una per separat, doncs, hi ha potser poques persones que les pateixen, encara que qui ho pateixen, doncs ho pateixen. Però totes juntes són moltes. Hi ha uns estudis fets als Estats Units, als Instituts Americans de la Salut, al NIH, que calculen que aproximadament el 20% de la població pateix una o altra o diverses malalties autoimmunes. Una de cada 5 persones, són moltes persones que pateixen malalties autoimmunes. I la segona característica d'aquestes malalties autoimmunes és que, si hi ha tantes, si hem dit que poden afectar tants òrgans, doncs això dona lloc a molts símptomes diferents, són plurisimptomàtiques i com que afecten a òrgans molt diferents, doncs hi haurà metges de diferents especialitats que s'encarregaran d'elles, són multidisciplinàries. Pràcticament qualsevol part del cos, no hi ha part del cos que es pugui amagar. Quan ens ataca el propi organisme, les pròpies defenses, no es pot amagar cap part de l'organisme. Pot afectar-se doncs, el cervell o la glàndula tiroides, o els budells, les venes, les artèries, la pell, qualsevol part de l'organisme. Per tant, els símptomes són molt variats. Gairebé qualsevol símptoma dels que podem tenir les persones podria ser, hipotèticament, una malaltia autoimmune. Però hi ha algunes manifestacions que són més freqüents i que els metges de capçalera, els metges de família, doncs els hi han de fer pensar que quan ve una persona a la consulta que té alguna d'aquests símptomes, doncs compte que no sigui una malaltia autoimmune. Per exemple, doncs dolors a les articulacions o dolors musculars o pèrdua de pes o bé erupcions a la pell, sobretot si estan desencadenades fàcilment pel sol, el que se'n diu fotosensibilitat, o si bé hi ha molta dificultat per concentrar-se, o si bé es té molt cansament, el cansament sol ser el símptoma més habitual a les malalties autoimmunes, un cansament desproporcionat a la feina que has fet, tot si aquell dia treballem molt o fem una marató estarem molt cansats, però generalment amb les malalties autoimmunes ja es lleven les persones cansades pel matí. Si doncs, es perd el cabell, o si hi ha dolors abdominals, o si hi ha sequetats, les sequetats d'ulls, de boca, són també símptomes d'algunes malalties autoimmunes. Si hi ha formiguejos als braços, a les cames, o un problema freqüent amb les noies joves, avortaments de repetició. Els avortaments, ja en parlarem després, poden ser símptomes que vam descobrir d'una malaltia relativament recentment descoberta. Per tant, molts símptomes molt variats, per tant, moltes especialitats, molts metges diferents es poden tenir contactes amb persones que tenen una malaltia autoimmune dels òrgans que aquest especialista tracta. Doncs per exemple, els cardiòlegs, doncs malalties del cor poden ser malalties autoimmunes o els reumatòlegs, malalties de les articulacions o dels músculs o dels ossos poden ser malalties autoimmunes o com dèiem els obstetres, avortaments, dones embarassades que no poden continuar els seus embarassos poden ser deguts a causes autoimmunes. Però, doncs, com que hi ha tan variades en alguns llocs, doncs hem creat grups de gent, o hi ha grups de gent que ja es dediquen més específicament a aquestes malalties. I, per exemple, en aquest hospital, que saben que és un hospital molt pioner en moltes coses, que ha creat moltes
vegades el primer servei d'una especialitat determinada, el primer servei d'hepatologia, el primer servei de malalties infeccioses, doncs va crear també el primer servei de malalties autoimmunes. Ja fa més de 20 anys i doncs aquí ens dediquem més específicament a aquestes malalties autoimmunes que poden afectar qualsevol part de l'organisme. Som metges, internistes, que doncs, intentem coordinar aquests problemes que poden afectar a òrgans tan diferents com el ronyó, la pell, les articulacions, és a dir, òrgans que doncs, veu un dermatòleg, un cardiòleg o un reumatòleg. I també doncs, són malalties que estem en constant progrés, en coneixement. Ja diem que fa poc més de 100 anys que va néixer la primera idea de que existien malalties autoimmunes, l'horror autotòxicus. La forma de progressar, de conèixer més, és fer recerca. I aleshores doncs, també tenim en aquest hospital i en el centre de recerca, l'Institut de Recerca Associat, que és l'IDIBAPS, l'Institut d'Investigacions Biomèdiques Agús Pi-Sunyer, un grup dedicat específicament a investigar en aquestes malalties. I com deia, doncs, fa poc més de 25 anys que treballem junts en aquest grup, en aquest equip o servei actualment de malalties autoimmunes i vam celebrar fa poc el 25è aniversari. I això mateix que fem nosaltres també ho estan fent a altres parts del món, crear equips, crear serveis dedicats específicament a les malalties autoimmunes i alguns d'ells molt famosos, hi ha aquest, la Lupus Unit de Londres o aquesta unitat de malalties autoimmunes a Israel. I com que un sol grup sol treballant allà aïllat doncs pot trobar poques coses o pot fer avançar poc la ciència, doncs els metges i els serveis i els grups de recerca ens juntem i fem xarxes, treballem en xarxes. I vam crear doncs, recentment unes xarxes, primer a nivell europeu, d'excel·lència en malalties autoimmunes i ara ja a nivell mundial. I aleshores els grups que més es dediquem a això doncs, treballem en xarxes i intentem aleshores que si hi ha uns descobriments o hi ha uns progressos que es fan, diguem-ne, als Estats Units, a Nova York o a San Francisco, doncs també els apliquem aquí a Barcelona i viceversa. Per tant, el treball en xarxa ha sigut fonamental per al progrés en aquestes malalties de relativament recent coneixement. I són unes malalties que només tenim aquí als països, diguem-ne, desenvolupats, aquestes coses que ataquen el propi organisme, doncs no, això és una... són malalties que hi ha a tot el món. Són malalties de distribució mundial i aleshores doncs, es fa recerca pràcticament a qualsevol part del món i hi ha grups especialitzats en aquestes malalties a qualsevol part del món. Per exemple, pensàvem que aquestes malalties gairebé no existien a l'Àfrica, que eren doncs, molt pobres i allà només tenien infeccions i no és veritat, potser no es coneixien bé perquè no hi havia recursos per conèixer-ho, però sabem doncs, que és una malaltia que és igual de freqüent també a l'Àfrica que als altres països més desenvolupats. I ara els hi presentaré alguns exemples, perquè hem parlat de moltes malalties, probablement alguns de vostès coneixen més aquella malaltia que tenen o que té el seu amic o el seu familiar. Parlarem d'algunes, potser més representatives. I començaré per dos protagonistes estel·lars. Una que es diu lupus, l'ES, lupus eritematós sistèmic. I una altra que és cosina germana, que la vam conèixer a partir del lupus, però que hem fet molta recerca i molt especialment doncs, al nostre hospital. La síndrome antifosfolipídica, SAF. Quins noms, no? Comencem pel lupus. Quin nom, eh? Això de lupus. Quan li diuen a una persona, vostè segurament té aquesta malaltia que es diu lupus. Doncs s'espanta, no? Què tindreu? Tinc l'home jo? Soc l'home o la dona jo aquí? Doncs no, és perquè els metges antics doncs, donaven uns noms llatins a les malalties. I aquesta és una malaltia que un dels seus símptomes, perquè en té molts, un dels seus símptomes és que apareixen unes lesions a la pell, sobretot a la cara. Són fonamentalment uns envermelliments a les galtes, al nas,
I això, doncs, abans, quan no es tractava, quan no es coneixia, doncs aquestes envermelliments feien cicatrius, feien lesions molt marcades, i els metges aquells que les van veure els hi semblava que eren mossegades de llop. Mossegades de llop. Hi havia d'haver molts llops que anaven pels carrers, i aleshores va quedar el nom, i com que ens agrada mantenir aquests noms, continuem dient això, però òbviament això no té res a veure amb una mossegada de llop, ni tampoc ara les lesions arriben a ser tan espectaculars, però continuem mantenint el nom. Lupus eritematós sistèmic. Ja, l'eritematós sistèmic ja sona més a mèdic, eritematós és vermellós, i sistèmic perquè pot afectar qualsevol part de l'organisme. Aquesta és una de les més importants i més freqüents, apareix, té una incidència de 5 casos nous per cada 100.000 habitants i anys i una prevalència d'uns 50 casos per 100.000 habitants. Aproximadament una de cada 2.000 persones té aquesta malaltia del lupus. El que passa és que és una malaltia que dona símptomes molt diferents i no hi ha una persona que tingui lupus que sigui igual amb una altra persona que té lupus. Igual una persona amb lupus doncs, pateix d'aquests problemes de la pell que hem dit, però una altra no pateix de la pell, sinó que pateix d'articulacions, artritis, inflamacions d'articulacions. Igual una altra no pateix ni de la pell ni de les articulacions, pateix del ronyó. I totes tenen el lupus, és la mateixa malaltia, és el curiós d'aquesta malaltia. I això fa que sigui molt, molt interessant per als metges. I coneixeran un metge molt famós que sortia per la televisió, que li deien el doctor House. I el doctor House, doncs gairebé a tots els capítols, parlava del lupus. Quan no sabia, allà el seu equip, allà investigaven quina malaltia més rara que té aquest símptoma raro, aquest altre símptoma raro, i no sabien què era, i sempre deien, no serà un lupus. Tohau sempre deia, no és lupus. Això per l'altre. Per què és això, que és tan difícil, tan rara, i aleshores doncs, s'han fet molts llibres sobre aquesta malaltia per intentar conèixer-la més. Aquest és un llibre escrit per nosaltres. I es fan molts congressos, els metges, una de les formes que tenim per anar comunicant-nos els coneixements dels uns als altres, que allò que ha descobert un metge allà a San Francisco o a Los Angeles o a Nova York, ho coneguem també a Barcelona, i viceversa, que aquí fem també moltes coses, que les coneguin als Estats Units, fem congressos. I fem molts congressos, en el congrés de cardiologia, de lupus, es fa un congrés cada 2 anys. Aquí vam fer nosaltres el 6è congrés internacional. O es fan cursos per ensenyar als altres metges perquè sàpiguen tractar millor els seus pacients. I fem cursos i, per exemple, hem creat el que se'n diu la Lupus Academy, l'acadèmia de lupus, una acadèmia mundial, i allà fem cada any molts cursos perquè n'aprenguin molts metges de tot el món a tractar millor els seus pacients. Per veure com és d'important aquesta malaltia. I vam crear també doncs, una xarxa, això que dèiem de xarxes de recerca, de grups de recerca, que li diem el grup Eurolupus. També el vam crear fa ja gairebé 30 anys. I això ens ha permès conèixer molt més la malaltia. Per exemple, vam fer un estudi inicialment, que es deia el projecte Eurolupus, que va ser molt, molt famós, que vam reunir 1.000 pacients de lupus de tota Europa i els vam estar seguint durant 10 anys. Sempre ens anàvem mirant, aviam què li passa a aquest pacient, quin tractament fa, quina complicació té, i vam aprendre moltes coses, les seves manifestacions clíniques, el tractament, moltes coses, el projecte Eurolupus. I com són les coses? Doncs a partir d'un moment determinat, alguns metges van veure que hi havia uns símptomes una miqueta raros en pacients que tenien lupus. Es van pensar primer que eren uns lupus raros, i després es va reconèixer que allò era una altra malaltia. Va ser el naixement d'una malaltia. L'any 83 es va, diguem-ne oficialment, batejar la síndrome antifosfolipídica. Primer es pensava que era part del lupus. Aquesta és una altra malaltia, diferent, també malaltia autoimmune, també que pot afectar qualsevol part de l'organisme, sistèmica, per tant. Però aquí el problema és que hi ha uns anticossos d'aquestes defenses, aquestes proteïnes que dèiem, que es diuen anticossos antifosfolipídics, que el que ataquen, cada malaltia ataca els anticossos un lloc diferent. Aquests anticossos ataquen a la circulació sanguínia, a les artèries, a les venes de la sang, i unes artèries i unes venes molt especials amb les dones embarassades, que són les de la placenta, les que alimenten el fetus. I això fa que no s'alimenti bé el fetus i es produeixin avortaments amb les dones
amb aquesta malaltia, la síndrome antifosfolipídica, que pateixen aquesta malaltia. Per tant, veieu com els anticossos poden atacar qualsevol part de l'organisme i segons el lloc on ataquen és una malaltia o una altra. I veiem com hi ha moltes i van sortint-ne inclús de noves, com aquesta que va sortir. Nosaltres, doncs, al nostre centre, vam tenir, diguem, una miqueta la sort, o les coses van anar així, que vam participar en aquest descobriment i després, doncs, hem sigut un dels grups que més hem treballat amb aquesta malaltia i vam fer aquest altre projecte semblant a l'eurolupus, l'eurofosfolípid. També vam estudiar 1.000 malalts i els vam seguir durant 10 anys de tota Europa i n'hem après moltíssim d'aquesta malaltia, la malaltia autoimmune nova. Cinquè punt, anem a presentar una altra malaltia, que aquí li diem un desafiament, perquè van les coses com diferents de les altres. Aquesta és la que se'n diu esclerosi sistèmica. També igual algú l'ha sentit anomenar, perquè també se li diu esclerodèrmia. Bueno, aquesta és una malaltia en la qual la majoria de les malalties autoimmunes produeixen inflamació. Tenen inflamació, hem dit, inflamació a les articulacions, artritis, o aquestes erupcions són inflamació a la pell, són unes dermatitis, en certa forma. Doncs en aquesta malaltia el problema no és creiem que el problema no és la inflamació, sinó que és l'esclerosi. I esclerosi és un altre terme mèdic que fem servir per dir enduriment, fibrosi, es converteix com en pedra, no està inflamat, sinó que ja està endurit. I aleshores, per les altres malalties inflamatòries, doncs donàvem tractaments contra la inflamació, cortisona moltes vegades, però per l'enduriment no teníem cap tractament i era una pena. Les persones amb esclerodèrmia és que s'endurien davant nostre i no podien fer res. Bueno, doncs vàrem veure que abans de que s'endurís hi havia inflamació. I aleshores doncs vam veure que, doncs, per exemple, els pulmons, s'endurien els pulmons i acabaven les persones que no podien respirar, una insuficiència respiratòria, per l'enduriment, la fibrosi, l'esclerosi dels pulmons. Doncs vam veure que abans de que es produís l'enduriment hi havia inflamació. I el gran repte, el gran desafiament és aconseguir fer el diagnòstic i el tractament en aquestes fases inicials, abans que no es produeixi l'enduriment, en les fases d'inflamació pulmonar. En aquest és un gran repte, arribar a fer diagnòstic precoç d'aquestes malalties. Un altre tema interessant que parlarem, la relació entre els virus i l'autoimmunitat. Sempre quan una persona pateix una malaltia, i típicament una malaltia autoimmune, la primera pregunta que ens fan és: i això de què em ve? Quina és la causa d'aquesta malaltia? Per què jo ara tinc un lupus? O per què tinc una síndrome antifosfolipídica? O per què tinc una esclerosi sistèmica? O aquelles altres 100 malalties de què hem parlat abans? I doncs, no ho sabem per què es produeix això. Ara sabem que es produeix perquè se sumen diversos factors. Són malalties que no tenen una causa única, són multifactorials. Hi ha diversos factors que, com si fossin les peces d'un puzzle, d'un trencaclosques, es van juntant. Hi ha peces que són peces genètiques, són els gens de totes les persones que influeixen, però és una peça, no és tot. Hi ha altres peces que són les hormones. Per exemple, moltes d'aquestes malalties, la majoria, són més freqüents a les dones. El lupus és 10 vegades més freqüent a les dones. Les hormones sexuals femenines influeixen en aquestes malalties. Però també hi ha coses de l'exterior que influeixen. Per exemple, amb el lupus, una cosa que influeix molt són els rajos ultraviolats del sol. El sol és l'enemic número 1 de les persones amb lupus. I també un agent exterior que pensem que poden influir són els virus. Els virus que corren per tot arreu i que són responsables de moltíssimes malalties, per exemple, la sida que havíem dit abans, és un virus. Doncs els virus, sabem que potser com una peça més, poden influir en l'aparició d'aquestes malalties. I això es va ja començar a veure als anys 70. O sigui, ja tenen més de
50 anys de història que es pensa que potser això és una malaltia produïda per un virus que altera, fa embogir el sistema immunitari. Però s'han buscat molts virus i s'han fet moltes hipòtesis, però no s'havia trobat cap que específicament fos responsable de cap d'aquestes malalties, fins que va aparèixer un virus molt famós, que n'hauran sentit a parlar i que l'hauran vist a la televisió, sobretot recentment, perquè tenim tractament específic per aquest virus, que és el virus de la hepatitis C. El virus de la hepatitis C, famós virus que produeix la hepatitis C, deia el nom, però produeix moltes més coses. I una de les coses que produeix és una malaltia autoimmune, una d'aquelles 103 malalties autoimmunes que hem dit abans, es diu crioglobulinèmia mixta. I ara es diu només així, que ja és prou raro, però abans li dèiem crioglobulinèmia mixta essencial. I essencial és una altra d'aquestes paraules que fem servir en medicina que vol dir que no sabem la causa. Per comptes de dir crioglobulinèmia mixta que no sabem la causa, doncs als metges li posem crioglobulinèmia mixta essencial, però vol dir exactament el mateix. Bueno, doncs, li hem tret ja aquest cognom d'essencial perquè hem descobert que la immensa majoria eren produïdes per aquest virus de l'hepatitis C, que també produeix l'hepatitis C i càncer de fetge i cirrosi, però també produeix aquesta malaltia autoimmune. I aleshores, la cosa important és que ara que tenim per fi un tractament efectiu per la pel virus de l'hepatitis C, saben que va haver moltes discussions polítiques perquè era molt car i primer doncs, no, el govern no volia pagar tots el tractament i es van haver de fer doncs, unes prioritzacions i ara ja gairebé es pot atendre a tothom i es veu que és útil. I a més, des d'aquesta casa, des del Servei de Patologia, el difunt professor Rodés va ser una de les persones que més va influir en que es pogués fer tot això. Pues, ara vam descobrir que aquesta malaltia és produïda per aquest virus de la hepatitis C. I això ens va fer pensar, aviam, més malalties que autoimmunes que no tinguin també una causa infecciosa, que no hi hagi un virus darrere o un altre germen. I aleshores, com els deia, aquesta malaltia de la síndrome antifosfolipídica, aquesta de les trombosis, dels anticossos que ataquen a les venes i a les artèries i a les venes de la placenta, doncs que no fos que fos deguda també a algun virus o algun altre agent infecciós. I aquí vam fer un estudi que va ser molt, molt bonic i que va aportar molta certa llum a per què es poden produir les malalties autoimmunes. I vam veure que aquests anticossos, aquestes proteïnes que hem dit que produeixen la malaltia, tenen trossos molt similars a microbis de l'organisme. I aleshores doncs, pensem que el que passa és que ens ataca algun virus a algunes persones, ataca algun virus d'aquests que corren per l'aire i aleshores el sistema immunitari s'equivoca, el sistema de les defenses s'equivoca i vol generar defenses contra aquell virus, però s'equivoca i fa unes defenses contra parts de l'organisme. És una equivocació, és un error del sistema immunitari quan ell inicialment volia fer una bona cosa, que era fer defenses contra aquell virus o contra aquell germen estrany. Això li diem mimetisme molecular i doncs, va ser una hipòtesi molt, molt important que va permetre que rebéssim un dels premis més destacats en medicina l'any 2005. Càncer i autoimmunitat. Un altre tema probablement molt, molt important. El càncer sempre fa molta por i moltes vegades quan ens diuen aquesta, quan a un pacient li diuen que té alguna d'aquestes malalties amb aquests noms, que diu, i això és un càncer? Doncs no, això no és un càncer. Les malalties autoimmunes no són càncer. Però alguna relació hi ha i ara ho comentarem. I per comentar-ho,
Tornem una altra vegada a aquest virus que hem parlat abans, el virus de l'hepatitis C. El virus de l'hepatitis C, doncs hem dit que produeix problemes al fetge i és perquè ataca a les cèl·lules del fetge. Les cèl·lules del fetge es diuen hepatòcits, ataquen a les cèl·lules del fetge. Però també hem dit que produeixen la crioglobulinèmia mixta i això és perquè ataquen a les defenses. Les defenses, els glòbuls blancs, uns glòbuls blancs que es diuen limfòcits. Hi ha més malalties que també ataquen el virus C, per exemple, les glàndules salivars, i produeixen una altra malaltia que es diu la síndrome de Sjögren. Aquesta és una malaltia que produeix sequetats, síndrome seca o síndrome de Sjögren. Per tant, el mateix virus, veiem que segons a quina part de l'organisme ataca, el fetge, les defenses, les glàndules salivars, produeixen una malaltia o una altra, produeixen una cirrosi, una hepatitis vírica, cas de quan ataquen el fetge, produeixen la crioglobulinèmia mixta quan ataquen a les defenses o produeixen la síndrome de Sjögren quan ataquen a les glàndules salivars. Doncs bé, hem vist que una degeneració també desencadenada pel mateix virus pot arribar a produir un càncer d'aquests òrgans. El fetge, un carcinoma hepàtic, un càncer hepatocel·lular. I aquestes glàndules salivars o aquestes alteracions del sistema immunitari poden arribar a produir linfomes. El virus C pot arribar a produir malalties inflamatòries i també malalties canceroses, el carcinoma de fetge o els linfomes. Per tant, tot això, doncs, el que ens ha ensenyat en aquest temps és que això són malalties diferents, però hi ha certes connexions entre totes aquestes coses. I més connexions, ateromatosi i autoimmunitat. L'ateromatosi o arteriosclerosi, que n'haurem sentit a parlar, doncs és la degeneració amb els anys de les artèries per on circula la sang. Amb els anys es fan més estretes, s'endureixen, no passa la sang i segons a quina part de l'organisme és, doncs hi ha uns problemes. Si ataca les artèries coronàries, produeixen infarts, un infart de miocardi. A les artèries cerebrals, un atac de feridura, un ictus, una trombosi cerebral. A les cames, poden produir també trombosis a les cames. Doncs bé, hem parlat abans d'aquesta malaltia tan famosa, de la síndrome antifosfolipídica, que dèiem que produïa, atacava les defenses, els anticossos antifosfolipídics, atacaven a la circulació sanguínia, les artèries, les venes. Doncs això pot tenir alguna relació amb l'arteriosclerosi. Doncs la pot tenir i alguns estudis doncs, ens indiquen que probablement l'arteriosclerosi, que és tan freqüent, això sí que ja és una malaltia que si vivim molts anys, tots, el 99% de la població, patirem en major o menor grau d'arteriosclerosi, pues que probablement en l'origen inicial hi participen els anticossos, les defenses. És a dir, que potser l'arteriosclerosi tan prevalent, tan famosa, tan freqüent, també, en el fons, és una malaltia autoimmune. És una malaltia que, en part, la generem nosaltres. Després hi contribueixen molts altres factors i això no s'ha d'oblidar. El colesterol, la pressió alta, el tabac, tot això és dolentíssim per les artèries, però probablement també les defenses han contribuït atacant a les artèries a produir l'arteriosclerosi. I un altre punt, i ja anem acabant, el cervell. Hem estat parlant fins ara doncs, de pràcticament qualsevol òrgan, hem parlat de coses de la pell, de lupus, d'artritis, d'inflamacions als ronyons, d'inflamacions als pulmons, però també pot afectar el cervell, les malalties psiquiàtriques. Les malalties psiquiàtriques doncs, abans es pensaven que eren coses gairebé de l'ànima i cada vegada sabem que són malalties orgàniques, és com tenir, doncs, el mateix tenir un problema d'esquizofrènia, que és un problema psiquiàtric, que tenir doncs, no sé, una paraula com el lupus o una esclerosi sistèmica. Són malalties produïdes per unes alteracions de l'organisme, de les cèl·lules de l'organisme.
doncs també hi ha autoimmunitat que pot afectar el cervell i que pot afectar algunes d'aquestes malalties. Malalties com per exemple l'esquizofrènia s'han detectat múltiples alteracions de les defenses, múltiples anticossos que poden participar en major o menor grau amb l'aparició de l'esquizofrènia, per citar un exemple. O en estudis amb ratolins, saben vostès que els investigadors en medicina moltes vegades fan servir ratolins de laboratori per investigar malalties. Doncs unes investigacions molt boniques que es van fer i molt interessants ens han donat llum era veure ratolins que tenien un quadre d'hiperexcitabilitat, tenen de vegades doncs, els nens, i que aquest quadre d'hiperexcitabilitat era induït perquè se'ls hi posaven uns anticossos, unes defenses. Va ser una forma de demostrar que aquest quadre d'hiperexcitabilitat podia ser una malaltia autoimmune. Per tant, malalties autoimmunes estan a totes les parts de l'organisme i totes les especialitats s'enfronten a malalties autoimmunes. I ja per acabar, un dels problemes que tenim més importants als metges que ens dediquem a aquestes malalties. Aquestes són malalties moltes vegades molt difícils de diagnosticar. Fa falta de vegades un doctor House per diagnosticar-les. Són molt, molt rares i moltes vegades els pacients doncs, van d'un metge a un altre, passen mesos, passen anys, 2-3 anys, abans que no es faci el diagnòstic, no li fan el diagnòstic d'aquestes malalties, sobretot les sistèmiques, el lupus, per exemple. I això és perquè no tenim encara un diagnòstic de laboratori que sigui prou clar. No tenim, doncs, penso que deu ser un lupus, li farem un anàlisi i si surt ja està tot clar. Això encara no ho tenim. I no ho tenim perquè la cosa és més complicada. En un altre llibre, nosaltres vam contribuir, vam juntar tots els anticossos, totes aquestes proteïnes anòmales que poden atacar el propi organisme. I vam trobar que hi havia gairebé 1.000 anticossos diferents. Tots també amb noms raros, anticossos antinuclears, els ANAs, aquests són més coneguts amb aquest nom més bonic, ANA, però anti-DNA, anti-RO, anti-LA, ANCA, uns anticossos els diem ANCAs, ANCAs de rana, anticentromèrics, anti-beta 2 glicoproteïna 1, i així fins a gairebé 1.000. Si això ho creuem, hem dit abans aquell llibre que havíem fet on havíem juntat les malalties autoimmunes, que hi ha més de 100 malalties autoimmunes, això és un autèntic galimaties, això és complicadíssim. Per tant, és un camí, és un camp molt complex i vull que entenguin moltes vegades que hi ha moltes dificultats per diagnosticar i després per fer el seguiment, per controlar aquestes malalties, malauradament, són cròniques, és a dir, no tenen un tractament que les faci desaparèixer, però les podem controlar en la majoria dels casos. I el control, doncs, moltes vegades, significa tenir doncs, una qualitat de vida i una vida professional o una vida personal molt completa. Però ens és difícil controlar-lo perquè també doncs, amb tot aquest munt d'anticossos això es fa difícil de veure. No és allò tan fàcil com un té sucre, que li mirin el sucre, la glicèmia, no? I de vegades ja es fa inclús a la farmàcia, o que té la pressió alta, li miren la pressió, o té el colesterol, aquí això és molt més complicat de controlar i de mirar. Per això doncs, alguns fem algoritmes, fem formes per conèixer-ho millor i hem creat també grups de treball, com aquest grup que vam crear a Europa, l'EASI, que això en anglès es diu easy, que vol dir fàcil, volem fer fàcil el que és difícil. I ja per acabar, vull acabar sense remarcar un factor molt important, probablement en medicina en general, en totes les malalties, però més, jo diria, en aquestes que, com hem parlat, en aquests punts, tenen una gran complexitat, tenen noms molt raros, espanten, són moltes vegades poc conegudes, pateix cada una de les malalties poca gent, totes juntes molta gent,
però cada una poca gent, aleshores un factor molt important, les associacions de pacients. I doncs això ho fomentem molt els metges i ho fomentem molt en aquest hospital, i almenys de les malalties que més ens hi dediquem, afavorim que existeixin associacions de pacients, per exemple, i sé que algunes de vostès hi són de l'Associació Catalana de Lupus, d'ACLEC, la qual doncs les associacions de pacients són fonamentals per donar suport als altres pacients, per fer activitats de divulgació i de docència d'aquestes malalties. Amb l'Associació Catalana de Lupus fem moltes jornades, el mes que ve en farem una per explicar als pacients i a la gent i als seus familiars quines són les manifestacions i el tractament del lupus. He fet doncs inclús un llibre que té el títol com el d'aquesta xerrada, Malalties autoimmunes, l'enemic interior, i inclús doncs amb aquesta associació hem fet pel·lícules. Hem fet una pel·lícula, hem fet de moment un curt metratge, però ja estem en gestions per fer un llarg metratge. Tenim una productora de Hollywood, entre altres, per fer una pel·lícula sobre aquestes malalties autoimmunes, aquesta concretament sobre el lupus. Per tant, molt important les associacions de pacients, si vostès en formen part, endavant, molt important la seva activitat, la seva funció. Aquells que de vostès no siguin d'associacions de pacients, perquè tenen la sort de que no tenen una malaltia, però segur que tenen doncs familiars, coneguts, i per això estan interessats en venir a xerrades com aquesta, doncs donin suport a aquestes associacions de pacients. Perquè en autoimmunitat jo crec que és tan important que voldria parafrasejar el que diu el professor Yehuda Schoenfield, que és un dels pares de les malalties autoimmunes. Tot és autoimmune fins que no es demostri el contrari. Moltes gràcies per su atenció.